No sabía lo que... Ahora sí, ya puede pitar el final, árbitro. La valoració positiva perquè hem guanyat el partit i els 3 punts són importants per l'inici d'un nou projecte, no?, dintre del club. Després la pretemporada nostra ha sigut una mica curta en preparació d'amistosos i això s'ha notat en alguns moments del partit. Però la calor i el rival que també juga han fet que la segona part sigués més igualada i no tan vistosa, no? Però l'últim gol de l'Ique crec que ha fet justícia i deixar les coses ben clares. Clar, perquè el nostre joc és a base de tindre possessió de pilota, de bellugar al contrari i de buscar el forat en el moment adequat. Per una vegada han fet les coses bé, no? I a part de circular ràpid han fet un canvi de joc i ens ha donat la possibilitat de la rentada de Ramon, no? Sí, l'equip s'ha sentat a partir del gol i hem estat uns 20 minuts que hem jugat bé. Però, clar, el contrari també juga i un equip veterà, bastant físic a la part del darrere i ens ha posat les coses molt difícils, la veritat. Sí, a la segona part hem arribat poc i no gaire clares, no? Teníem possessió, però, clar, ells feien la línia adelantada, no buscàvem les seves esquenes, però no sempre la precisió de les passades era la suficient bona per arribar. Però bé, estem a l'inici, 2-0, crec que podem estar contents. Sempre és important guanyar, no? I a l'inici d'una temporada sembla que no, però et guia una miqueta del que pot ser el camí de l'objectiu final. Anàvem molt justos de gent, teníem 13 jugadors només vàlids, avui s'han reunit diverses circumstàncies que no han fet que jugadors que poden ser titulars en cada equip no hi fossin i poder teníem 7 o 8 baixes que, la veritat, amb una plantilla de 21-22 que tinguis 7 o 8 baixes s'ha de notar, sobretot amb els canvis a la segona part, donar aire nou. Però bé, ha sortit bé, hem acabat contents perquè el 2-0 fa més justícia i dona més amplitud al resultat i sobretot això de cara al vestidor és molt important.